Tot i la cancel·lació dels vols de Monarch amb Luton, Gatwick, Manchester, Birmingham i Leeds, l'ambient de l'aeroport de Menorca a l'hora de la sortida del primer vol, a les 11:40, era tranquil. La companyia de baix cost en fallida ha recol·locat els passatgers avions de British Airways amb només 30 minuts de retard respecte de l'hora programada. Aviació Civil del Regne Unit ha desplaçat 5 informadors fins a l'illa per atendre les necessitats dels viatgers afectats, els quals han expressat serenitat en tot moment. Ha estat de gran ajuda, sí, han estat repartint formularis sobre els nostres vols de tornada. Molt impressionat de que l'aviació civil hagi posat aquests vols i que hagin enviat funcionaris del govern aquí. Així que sí, estic impressionat. Els turoperadors i les agències receptives dels turistes anglesos també han atès els seus clients per assegurar-se que podien tornar a casa sense cap incidència. Otra compañía ha puesto un avión y todos van en ello, el mismo hora y todo. En el moment de l'anunci de fallida, la companyia tenia 110.000 clients a l'estranger i d'haver 300.000 reserves cancel·lades. Des del Consell de Menorca i la Fundació Foment del Turisme asseguren que estan fent una feina activa de manera coordinada amb el govern balear i amb Aena per revertir la situació. Des del Consell es convocarà els propers dies una trobada amb tots els agents econòmics i socials per bastir una resposta única de Menorca a aquesta problemàtica. Amb 151.000 passatgers, Monarch va ser l'any passat la tercera companyia en número de passatgers amb vols des de Menorca a l'estranger.